mos havia de dir que en la meitat del pressupost del metro de Palma podríem fer l'Agència Espacial Balear. Aquest és un moment històric. Som a Balear que pinja la lluna. No, ja veus, no arribant tard, eh? No. Que això donant coet. I no em bevia des de l'aeroport de Palma és una ganga. Mira tal, el primer balear a l'espai. Jo crec que és el primer habitant de les illes a un lloc tan poc construït. És que som uns cracs. Xoca-la, tio! Pel primer visitant balear a la lluna. Al·lots! Me sap greu comunicar-vos que me sembla que no som el primer balear que ha arribat a la lluna. Diria que ja hi havíem vengut durant la legislatura passada. Cabrons! Mos han passat davant. Clar, a la lluna no hi ha llei de la gravetat i vols que hi hagi una llei anticonstrucció. Home, per trobar un lloc sense lleis anticonstrucció no feia falta que m'enviássiu a la lluna, ennerots! La balanguera fila, fila, la balanguera filarà. Ara sort Tomaseta. Sort Tomaseta, on sou? Ja vos podeu amagar, perquè el dimoni vos cerca, dins un pou vos vol tirar. Ara m'he fet un pot dins el traje.